Absolutament sí. La implantació del sistema de recollida d'alta eficiència porta a porta ajuda a assolir aquests objectius europeus de recollida selectiva i contribueix en la mitigació del canvi climàtic. Primerament perquè t'ajuda a ser conscient dels residus que generes i, per tant, permet contribuir també en prevenir el residu que fas. Si tu ets més conscient d'aquest residu, fa que no en generis tant i després que facis una millor selecció per després poder fer un millor reciclatge d'aquest residu que finalment s'hagi generat. Els municipis que fan recollida selectiva porta a porta tenen uns índexs de recollida selectiva més elevats que els que no en fan. No només no n'hi ha prou amb la recollida selectiva porta a porta, sinó que el que és important és anar a l'origen. També és molt important el món de la producció i la distribució. Per això és important posar èmfasis en els productes que es posen al mercat i hem de seguir anant en la línia de posar al mercat productes a granel, que s'eliminin els sobres envasats, l'envasat superflu, que puguin haver-hi les compres amb envasos que no siguin d'un sol ús, etc. Per tant, la importància no és només en la recollida, sinó hem de posar èmfasis en la no generació del residu. Evidentment que sí. Fomenta la separació en origen i això és fonamental perquè siguem coneixedors dels residus que generem, de quins són reciclables i quins no, i evidentment de quins són necessaris i quins no. Quan som conscients d'això podem exercir d'altres pressions perquè les empreses no fabriquin productes amb embalatges innecessaris que al final no tenen res a veure amb la qualitat final del producte. A banda de que es fan visibles molts altres residus que fins ara podrien anar en un contenidor i ara s'han de gestionar a través de la deixalleria o altres sistemes establertes a cada municipi. Al meu parer, la recollida porta a porta és l'únic sistema d'alta eficiència. És fàcil, amb un porta a porta l'operari que recull s'assegura que la fracció és la que toca i que està ben separada. Per tant, això et garanteix una recollida sense impropis. Últimament es parla també de sistemes d'alta eficiència als contenidors tancats, però jo entenc que amb un contenidor tancat et pots identificar, però no tens la certesa que el residu que hi tires és el que realment hi ha d'anar. I a part, el porta a porta du implícita una altra cosa, que és que el residu que no està ben separat i que l'operari no ha recollit retorni al seu propietari per a una nova classificació. Per tant, té una doble vessant, que és la pedagògica, que amb el tema dels contenidors no hi és un cop ho has dipositat, ja te n'has després i has acabat. Doncs per coherència, perquè a Tona ens van posar una incineradora d'escombraries i ens hi vam oposar. I dèiem que l'alternativa era la recollida porta a porta, tot i que no hi havia cap experiència. I quan vam governar i vam tenir l'oportunitat, vam implantar la recollida porta a porta. Després de Tiana va ser el primer poble. I vam fer-ho amb les 3 fraccions, ja no ho feien 2. I va anar bé. Jo crec que l'equip de govern ho va viure de la mateixa manera que si has canviat la direcció d'un carrer, que sempre hi ha gent que es queixa, però la majoria ja li està bé. No va ser un daltabaix, un terrabastall, una problemàtica molt gran. Jo crec que ho vam viure bé. Inclús
l'alcalde, que primer era reaci, després va ser un gran defensor de la recollida porta a porta. La reacció de la població, sobretot. S'aforça molt els hàbits de la gent a l'hora de posar en marxa aquest tipus de sistema i s'ha d'explicar molt bé i se'ls ha de convèncer molt bé. En aquells moments era tècnica de residus i vam poder fer un argument econòmic prou sòlid per demostrar que els costos no es dispararien. Havíem fet els números de la logística, vam fer els números del que canviaria la quantitat de residus de resta, que rebaixaria molt el cost, el que cobraríem dels cànons, i no sortia tan malament, econòmicament. Avui en dia, en general, per la informació que tinc de tots els costos, ha anat augmentant el cost de la recollida porta a porta perquè ha augmentat molt la logística. Però s'ha d'anar ajustant les despeses. Es poden trobar solucions que rebaixin aquesta logística, que és la que augmenta, doncs a través de solucions més locals de la gestió de residus, que faci que se puguin estalviar transports. Realment amb la gestió de l'orgànica no cal que se'n vagi a una planta de compostatge que està a 30-40 quilòmetres, que és el que passa avui, sinó es podria gestionar ben bé al mateix lloc. Quan es fa en porta a porta té una qualitat superbona, molt bona, i que fa que es pugui facilitar. Després també hi ha tot de possibilitats de gestió millor amb els residus ben seleccionats, pots trobar solucions més de prop i rebaixar la logística. Aquest és una mica el repte que tenim avui en dia, poder trobar solucions que faci que es mogui menys la brossa separada. Bé, doncs, vistos aquests vídeos, recordeu, estem de festa, 25 anys, quart de segle, anem al tercer bloc, entrem de ple al porta a porta a les grans ciutats. Per parlar-ne en directe, aquí, anava a dir a l'estudi a Plató, a dalt, l'experiència de Contarina en la gestió integrada dels residus. Marco Mattiello, cap de recaptació de fons i projectes internacionals del Consorci de Contarina. Gràcies, gràcies. És l'únic que sé dir en italià, i capito i poca cosa més. A partir d'aquí, una segona persona, que tot seguit arriba, una institució allà on estem, a Barcelona, l'experiència del porta a porta a Barcelona. Recordeu, primer va ser Sarrià, després Sant Andreu, no sé si em deixo alguna cosa o no. Perfecte. Carlos Vázquez, director de neteja i de gestió de residus de l'Ajuntament de Barcelona. I des de la distància entrarà online l'Stephen Walk, Scientific Officer European Compost Network. Bones pràctiques en la recollida porta a porta de bioresidus en zones densament poblades, una perspectiva europea. Comencem amb Contarina primer. Endavant, Marco. Grazie. Buon dia. Mi dispiace ma parlerò in italiano, il catalano non sono forte. Prima di tutto volevo ringraziare a nome mia e a nome di Contarina per averci invitato a questo evento molto molto importante. E come dicevano Francesca e Michele, sono 25 anni di un percorso comune che stiamo sviluppando, quindi per noi è un grandissimo onore essere qui. Contarina è un'impresa pubblica di proprietà del Consiglio di Bacino Priula che rappresenta i 49 comuni
che noi serviamo, in 49 municipi. Lavoriamo in un territorio di 1300 km quadrati, siamo nel Veneto, a 40 km a nord di Venezia. Contarina ha più di 500.000 di abitanti, siamo all'incirca 770 persone e il modello che adesso andiamo a vedere assieme, che abbiamo sviluppato, è sempre lo stesso nelle varie aree geografiche del nostro territorio, quindi dai centri storici alle aree urbane e suburbane, a quelle rurali e a quelle più remote, perché il nostro territorio arriva fino all'inizio delle Alpi. Un elemento importante del nostro modello è il Consiglio della Conca Priula, che ha un doppio ruolo. Il primo di controllare quello che fa Contarina, il secondo è di approvare il costo della tassa, della tariffa tramite i sindaci. Contarina gestisce rifiuti e i cittadini pagano la tassa a Contarina. Il ruolo del Priula è interessante perché 49 municipi diversi e quindi i sindaci, gli alcaldi diversi, di diverse idee politiche, però un sistema che funziona permette di lavorare assieme a un unico tavolo senza avere grossi problemi. E questo è il nostro modello concettuale, dove al centro c'è la parola chiave che è responsabilità. Noi chiediamo ad ogni singolo cittadino del nostro territorio di prendere una parte di responsabilità, di propria responsabilità, tutti i giorni nella gestione dei rifiuti. È chiaro che non possiamo chiedere responsabilità senza prima avere informato i cittadini, formato i cittadini su quello che è il modello, che poi porta a delle azioni a livello individuale e collettivo, e queste azioni portano ai risultati che poi andremo a vedere. E i risultati portano ancora a nuova conoscenza. Quindi i due elementi fondamentali sono il porta a porta assieme alla tariffa puntuale, al pay as you throw. Il sistema porta a porta deve essere un sistema flessibile. Io devo aiutare i cittadini a separare al meglio i rifiuti che vengono prodotti. Gran parte del nostro territorio è un territorio, come ho visto dalle presentazioni di oggi, chiamiamolo rurale. La città più grande è Treviso, di 80.000 abitanti. Quindi gran parte dei nostri cittadini hanno spazio nei giardini per tenere i contenitori da 120 litri. Ma nella città storica di Treviso, per esempio, dove non c'è spazio, non possiamo obbligare i cittadini ad avere i bidoni grandi. Quindi diamo dei bidoni più piccoli per agevolare i cittadini e chiaramente la frequenza di raccolta è più alta, quindi i camion passano più spesso a confronto ad altre parti del territorio. E questa è la mappa di Contarina. I punti verdi che vedete sono gli ecocentri nostri, del nostro territorio, e le due macchie più grandi sono il primo, la planta di trattamento del residuo organico,
mentre l'altra è dove c'è anche la sede principale e dove c'è l'impianto di smistamento dei vari materiali riciclabili. Come sapete, l'ecocentro è quel luogo in cui i cittadini portano i rifiuti che non sono raccolti nel porta a porta. Quindi dai medicinali scaduti ai mobili e così via. Però quando parliamo anche di responsabilità, ovviamente è importante investire nel futuro e poi con per esempio i camion o gli impianti che poi andremo a vedere. Però noi crediamo che il migliore investimento per il futuro nostro, di tutti, nel lungo termine, è quello per i cittadini. Investire nei cittadini, comunicare ed educare i cittadini, significa che un cico, un bambino che vive, che va a scuola nel nostro territorio, quando sarà adulto, che viva nel nostro territorio, in Catalogna, a Beijing, a New York, saprà sempre come gestire i rifiuti che produce. E quindi noi investiamo molto per spiegare ai cittadini, per tenere sempre informati i cittadini di come funziona il nostro modello, con il magazine, con l'ecogiornale, con il calendario, con i giorni di raccolta e tutti i suggerimenti per separare al meglio i rifiuti. Abbiamo 33 moduli differenti per le scuole, per i bambini da 6 a 18 anni. Abbiamo gli ecoeventi, invitiamo i cittadini a vedere cosa succede una volta che i rifiuti vengono raccolti da Contarina, quindi possono vedere qual è il risultato finale della loro separazione. Con tutti questi tool, con questi programmi, tieni costantemente informato e aggiornato il cittadino per come funziona il modello. La tariffa puntuale, il Pay as you throw che abbiamo sviluppato negli anni, si basa su 4 elementi. Il primo elemento è quello della cura del territorio, quindi viene basato sul numero dei membri della famiglia per quanto riguarda i cittadini, mentre per le imprese la superficie, i metri quadri della superficie di questa azienda. L'accesso al servizio viene calcolato sulla base dei volumi dei contenitori, perché ci possono essere dei cittadini o delle aziende che chiedono dei contenitori più grandi di quelli standard. L'elemento della raccolta, che si basa sugli svuotamenti del bidone, e poi quello del trattamento sulla base dei rifiuti trattati. È una cosa che voglio spiegare è che noi, e credo che siamo molto simili su questo, visto che la tariffa viene pagata sulla base degli svuotamenti del rifiuto non riciclabile, ovviamente italiani, se non mettiamo un numero minimo di svuotamenti calcolati ogni anno, l'italiano dice: io non produco rifiuto non riciclabile e lo butto nel territorio, nell'ambiente, no? Quindi avere una
minimo di svuotamenti per famiglia ci permette di avere solamente 250 grammi abitante anno di abbandoni illegali, che è un numero molto basso. Questi sono i numeri che abbiamo raggiunto oggi. Abbiamo circa 400 kg abitante anno di rifiuto prodotto e solamente 42 kg anno di rifiuto non riciclabile che va a incenerimento o discarica. 85 kg di rifiuto organico, 51 di residus di giardino, 53 carta, 78 vetro, plastica e alluminio e 89 altri tipi di rifiuti che provengono principalmente dagli ecocentri. Tutti questi vengono trattati. Un focus sulla raccolta del... Mi intende? Sì? Ok. Un focus sulla raccolta dell'organico, perché ho visto numeri interessanti da confrontare tra la nostra esperienza e la Catalogna. Cosa succede con il nostro rifiuto organico? In Italia abbiamo una legge che i supermercati devono dare le borse compostabili, biodegradabili compostabili. Non esistono più le borse di plastica fondamentalmente in Italia, quindi noi accettiamo la borsa del supermercato o le borse nostre biodegradabili e compostabili che sono nate da una collaborazione di circa 30 anni fa con Novamont. Prima citavamo Novamont, questo è il risultato di un lavoro fatto assieme a Novamont. Un piccolo bidone di 7 litri ventilato, questo ci permette di far traspirare il rifiuto prima della raccolta e poi la raccolta del rifiuto organico. E questo è uno dei risultati del comunicare e informare continuamente i cittadini. È una media delle impurità nel rifiuto organico in alcuni dei comuni. Quindi la media di tutto il territorio è all'incirca l'1% di impurità all'interno di rifiuto organico, che è un risultato eccellente. Con questo rifiuto organico che andiamo a raccogliere, esempio tipico di economia circolare, produciamo biogas che poi diventa biometano e con il biometano riforniamo i nostri mezzi, i nostri camion per la raccolta dei rifiuti. In alto c'è la pianta di produzione del compost, in basso quella di produzione di biometano. Produciamo 20.000 tonnellate di compost all'anno che può essere utilizzato anche per agricoltura biologica e circa 3.000 tonnellate anno di biometano liquido, ricevendo 73.000 tonnellate all'anno di rifiuto organico e verde da tutto quanto il nostro territorio, 45 rifiuto alimentare, 28.000 rifiuto di giardino. Questo è appunto l'esempio dei nostri veicoli che vengono caricati grazie al metano che produciamo dal nostro impianto e arriviamo ai risultati. Oggi Contarina è all'89
0,8% di raccolta della raccolta selettiva, nel Veneto siamo al 77,7% e in Italia al 66,6%. Prima la collega diceva che quando si introduce il porta a porta la percentuale va immediatamente su. Questo è un esempio quando negli anni 2000 abbiamo iniziato il porta a porta anche nel nostro territorio. Mentre questa è la produzione di rifiuto non riciclabile nel nostro territorio, che come abbiamo visto prima è solamente di 42 kg abitante anno, confronto ai 111 della Regione Veneto e ai 166 dell'Italia. Ultima slide per chiudere. È la tariffa media in Contarina calcolata per una famiglia di 3 persone, quindi non è singola come ho visto questa mattina, ma qui stiamo parlando di una media di 3 persone che paragonata al nord Italia di 290 euro, al centro Italia di 354 e al sud Italia di 377, in Contarina la famiglia di 3 persone paga solamente 225 euro. Io ho chiuso, grazie mille. Grazie. Gràcies, Marco. Enhorabona, felicitats per aquests resultats esplèndids. Veient la planta de compostatge amb la planta de producció de biometà al costat, alguna vegada jo he tingut alguns inputs de gent que diu, escolteu, però és que el biometà, clar, també contamines, no?, quan el cremes i l'envies al medi ambient. Bé, recordar que el biometà surt directament de residus que produïm i són locals. Aquesta és la gran gràcia, entre d'altres, del biometà, perquè resulta que si has d'anar a trobar el gas a Algèria, a Veneçuela, a l'altra banda del món, al Canadà, allà on sigui, o has d'anar a trobar el petroli, l'has de trobar, has de punxar, has de fer mineria, l'has de transportar. Recordeu que el 40% de trànsit mundial de barcos al món és pel transport d'hidrocarburs, i quan el portes aquí, l'has de portar a Tarragona, l'has de refinar, l'has de transportar, etc. En aquest sentit, la circularitat del biometà, malgrat que no és perfecta, evidentment, doncs és molt gran. Anem a l'experiència de Barcelona, del porta a porta. Carlos Vázquez, director de neteja i de gestió de residus de l'Ajuntament de Barcelona. Carlos, quan vulguis. Gràcies, Francesc. Per començar, vull explicar una anècdota que em va passar fa unes setmanes i que reflecteix el carinyo i la cura amb què han estat preparades aquestes jornades. I és que i mira que he anat a jornades i no m'havia passat mai, mai. M'escriu la Montse i em diu, Carles, que sàpigues que les butaques on seuràs seran grises. I jo, clar, grises, rebuig, saps? I no vaig poder més i dic, la vaig trucar i dic, és que no ho pillo, Montse, és que no ho pillo. Diu, no, és que si et vesteixes de gris no destacaràs. Que veig, Francesc, que a tu no t'ho han dit, però... No. Però... Això és gairebé com el croma de la tele. Mireu quin detall, no? I jo en aquests moments m'hagués agradat anar vestit de gris, perquè després de tot el que hem sentit avui, totes les experiències, tots els èxits, em sento com una mica diferent. De fet, em sento molt identificat
em sento molt identificat, i ho haig de llegir, amb el senyor Francisco Nicolás Gómez Iglesias. Ara tots vosaltres, Francisco Nicolás Gómez Iglesias, no me sale nada. És conegut per la premsa espanyola com el pequeño Nicolás, cèlebre per haver estat detingut el 2014 acusat de falsedat, estafa i usurpació d'identitat. Una mica amb aquest sentiment de dir, ostres, nosaltres a Barcelona no sé què hem de contribuir al porta a porta, començo l'experiència. I venint cap aquí m'he trobat una persona i diu, però tu què fas aquí? No es va desmuntar el porta a porta de Sant Andreu? El porta a porta de Sant Andreu funciona i funciona bé. Ara mateix tenim porta a porta en dos barris, en dues seccions, en dos espais de Barcelona, en dos àmbits. Aquests dos, Sarrià Vell i Sant Andreu, i clarament segueix funcionant i funcionant amb bons resultats. Aquest és el... Començo i acabaré amb això, per reforçar aquest missatge. És cert, venim d'una història, explicaré la història de Sant Andreu, que és la que va crear més polèmica i la que ens hem quedat amb aquesta idea que potser allò no funciona prou bé. De fet, vam implantar un model conegut de 4 fraccions, amb unes freqüències potser una mica altes pels que esteu aquí, però adaptades molt a l'àmbit urbà de Barcelona. Tanmateix, molt aviat, ja des del primer moment, durant la seva implantació i els mesos següents, va generar molta polèmica i sobretot molta divisió política i divisió veïnal també. Nosaltres implantàvem un model demanat per l'associació de veïns, però també van sorgir altres elements que van distorsionar el projecte des del primer moment. I fet d'aquesta polèmica inicial, vam intentar, en un exercici d'honestedat, de transparència, de rendició de comptes, vam intentar anar acomodant el projecte a les necessitats, allò que ens deia la ciutadania. Aquella ciutadania que volia construir, evidentment, hi havia uns que només volien no el porta a porta, no volien destruir-lo, però sí que hi havia gent que, amb esperit positiu, ens van fer tota una sèrie de peticions i, bàsicament, les vam traslladar. I la més substancial va ser traslladar o migrar cap a un sistema mixt on l'orgànica ja no la recollíem porta a porta, sinó que posàvem uns contenidors intel·ligents al carrer, amb la qual cosa els cubellets marrons desapareixien del carrer. I apareixien unes bústies més petites o uns contenidors més grans intel·ligents. Per tant, aquest és el model actualment que tenim, que funciona, un model mixt amb una sèrie de fraccions porta a porta, 3 fraccions porta a porta, l'orgànica amb contenidors intel·ligents i el vidre amb contenidors oberts. Però també vam fer altres adaptacions. Vam incorporar bonificacions sobre la taxa de residus, primer any 50%, després el 30% o el 20%, etc. Vam incorporar també, vam treballar molt les emergències, el model que vam implantar inicialment d'emergències no va funcionar i les vam haver de reforçar. La recollida de bolquers també ho teníem a través d'un model d'aportació voluntària en uns punts, però la gent se sentia incòmoda, s'identificava com portant bolquers, ja no de nens petits, sinó de gent gran, i per tant vam adoptar un model també de bústies al carrer, com les que estan a la fotografia a baix a la dreta, amb bústies al carrer pels bolquers, de disposició 365, 24 hores. També una recollida específica per la gent gran, gent vulnerable. Anem a casa amb una empresa d'inserció a recollir els residus, que la gent gran no pot baixar el dia i l'hora que toca. Per tant, és un servei gratuït que tenim implantat per a aquella gent vulnerable, que no el teníem al principi, però amb aquesta mirada de gra fi, de mirar totes les coses, vam implantar. I també tot el treball que vam fer amb la recollida comercial, que va ser espectacular, el detall, l'atenció que vam fer a tota la sèrie, a tots els comerços que teníem. Vull destacar tres coses, destacaré de les que em sento nosaltres amb l'equip especialment orgullosos. La intensa i ampla campanya de comunicació. Malgrat algú pugui dir, o es va dir, la campanya de comunicació no va funcionar, ja està dit, sense cap document que ho acrediti ni cap dada, tenim dades que vam arribar molta gent, la gent es va assabentar, una altra cosa és que no vam voler fer-ho, però vam arribar a tot. Era una època post-Covid, vam fer reunions amb els veïns de totes les comunitats afectades, reunions de veïns de totes les escales. Vam tenir un punt informatiu que encara tenim obert, 3-4 anys després de la implantació, 4 anys, encara tenim un punt informatiu obert, amb un ampli horari, perquè la gent vingui encara a bescanviar bosses, cubellets, amb nouvinguts, etc. Per tant, una campanya que, malgrat que es pugui dir, va ser molt intensa, en un moment complicat, post-Covid. Molt orgullós
de la transparència i la informació com a obligació d'allò públic. Vam muntar una comissió de seguiment amb voluntat constructiva, tot i que al final no es van quedar els destructius, que van fer fora la resta, i va ser una comissió destructiva totalment, però nosaltres seguíem, rendint comptes, publicant els resultats, els indicadors de seguiment encara mensualment els pengem a la web per donar compte de, com no pot ser d'una altra manera, del funcionament del sistema. Per tant, estem satisfets d'això que vam fer i que seguim fent, la transparència en la informació com a mètode de dir, escolta, això està funcionant o tenim coses a millorar. No passa res, tenim coses a millorar. Doncs vinga, les expliquem i ho treballem conjuntament. I el que deia abans, el gràfic, que en les polítiques municipals és el que funciona, La mirada aquesta petita, d'aquest petit detall, aquella persona que viatja, que no sap quan tira el residu, aquell comerç que diu, ostres, jo tanco a les 3, què puc fer això? Doncs a tots i cadascun d'aquests, a les neteja d'escala, que jo netejo l'escala de 7 a 9 del matí i ara què puc fer amb la meva? A tots i a cadascun d'aquests els va donar una solució. Per tant, i en una gran ciutat això potser és més complicat perquè ja les casuístiques es disparen, però també vam tenir aquesta mirada de grafí. I després vull aportar 3 idees de no sabíem què. Abans havia posat, ningú ens va dir què, però no vull traslladar-vos, diguéssim, com la responsabilitat, sinó m'ho quedo en primera persona. No sabíem que la protecció de dades fos també un element per atacar el sistema en aquells moments. De fet, en aquells moments, tot i haver fet la PIA, l'avaluació de prevenció de riscos en protecció de dades, l'autoritat catalana va entrar directament al sistema amb un esbiaix ideològic important i ens va arribar a dir, verbalitzar, i no per escrit, però va arribar a verbalitzar que, escolta, si hi havia un sistema alternatiu al porta a porta i que tingués menys risc, per molt que fes la PIA, per molt que fes l'avaluació de riscos, tenia menys risc en la protecció de dades, nosaltres havíem d'anar per aquell sistema. Evidentment, afortunadament, això amb la nova directora, la Meritxell Borràs, va entendre el problema, el va agafar i va reconduir tota la situació i fruit d'aquest treball, fruit d'aquesta crisi que vam tenir nosaltres en la protecció de dades, es va elaborar amb l'Agència de Residus i l'autoritat una guia, orientació definitiva, que nosaltres no la vam tenir, per aquells municipis que han de fer aquest sistema i que és la guia definitiva i on s'orienta tot. Penseu que nosaltres vam tenir moltes denúncies, una denúncia de més de 1.000 pàgines, amb 14 acusacions, cap d'elles després va ser sobreseïda, vull dir, va ser declarada que no tenia recorregut, però 1.000 pàgines, donar resposta a 1.000 pàgines, a vegades és dur. 1.000 pàgines, és igual, no diré res. Un altre problema que no sabíem és el problema amb les persones invidents. És evident que el porta a porta deixa obstacles al carrer que són un obstacle per a les persones invidents. Nosaltres ja teníem obstacles al carrer, recollida de voluminosos, recollida de comerços, però en aquell moment fins i tot la ONCE, que mai s'havia pronunciat sobre la recollida de mobles, va dir que el sistema porta a porta era un mal sistema pels invidents perquè els hi condicionava la seva vida. Primer, dir-vos que complim la normativa, que la llei d'accessibilitat el que parla és d'elements fixos al carrer i, per tant, una bossa d'escombraria, un bujol que entra i surt, no és un element fix. Però, evidentment, és un problema que hi ha i que existeix. No podem obviar-ho. I, per tant, aquell missatge que nosaltres dèiem, al principi, deixa la teva bossa o el teu cubell a la façana, l'hem canviat totalment i diem, deixa la teva bossa en la línia dels arbres o no el posin en façana perquè dificulta la mobilitat de les persones invidents. I és un treball que seguim fent. Ara al juliol vam fer una campanya, al gener i al febrer fem una altra, campanyes com aquesta, però és un problema que ens va sorgir, no sabíem que ens sorgiria. I després un altre que també ens va sobtar i ens va agafar així contrapeu, que és el soroll. El soroll per què? Perquè sí que la recollida d'escombraries és un servei sorollós, estem molt acostumats a que els contenidors no els vol ningú, però no vam caure en el fet
que la recollida d'escombraries porta a porta t'obliga a passar per tots els carrers. I segurament en funció dels sentits per més d'una vegada. Pels carrers principals més d'una vegada, perquè agafes un carrer i com simplement quart de trànsit, d'entrada, sortida, d'accés, de no sé què. I tal, i vam treballar molt amb l'empresa, amb Urbacer, vam treballar molt, vam optimitzar molt els recorreguts, com són carrers estrets, moltes vegades per girar necessitàvem fer la marxa enrere. Jo per fer, vam haver d'eliminar jardineres, fitons, etc., per no haver de fer marxa enrere. Va fer tot un treball que si ho haguéssim sabut des del principi ja ho haguéssim fet. Però en canvi ja teníem el problema a sobre quan ho vam haver de fer. Cal dir que hem fet mesures i que estem sempre a la normativa i per tant no és aquest el problema, sinó que sí que podem reconèixer que genera més molèsties de les que ens havíem imaginat. Per tant, aquestes tres no sabíem què. Hi ha algunes reflexions que vull compartir amb vosaltres. La primera, que unes bones dades i uns bons resultats no són suficients per doblegar un relat dominant. Aquí els experts en comunicació poden fer un cas d'estudi perquè realment nosaltres teníem la raó, teníem les dades, teníem, com ho deies, l'empirisme o com ho has dit tu, no sé com ho has fet anar, quina paraula has utilitzat, però és això, teníem la ciència. Però en canvi es va instal·lar que el porta a porta a Barcelona, a Sant Andreu, no funcionava i sí que funcionava. Per tant, apel·lo a tots aquells que sapigueu de comunicació com podem fer-ho la propera vegada perquè això, aquest relat dominant, sesgat i interessant, no sigui el predominant i que siguin les dades les que importin. Tot i que, com la veritat ja no li importa a ningú, ja veurem cap on anem. No soc pessimista. Una altra cosa que no ens va anar bé va ser que nosaltres a Sant Andreu teníem pensades dues fases. Només vam tenir temps d'implantar-ne una. Això va condicionar les zones frontera, teníem pensades unes zones frontera més grans, amb carrers més amples. Vam haver de recular i fins i tot implantacions que teníem pensades a altres barris de la ciutat, anunciades ja, es van haver d'aturar. I això condiciona també aquesta idea del relat dominant i condiciona una cosa que és sobre la continuïtat del porta a porta a Barcelona. Si hem de seguir el porta a porta a Barcelona, si algun govern vol seguir implantant-lo, a part de la dificultat d'implantar el porta a porta, com ha sortit avui, que és una evidència, haurà de lluitar contra aquest relat que es va quedar, que ha quedat en les nostres ments, que això no va funcionar i que hi havia molts certificats i que la gent no ho volia. Qui diu que la gent no volia? Qui ho diu que la gent no volia? Algú ha analitzat els resultats electorals de les meses censals de Sant Andreu? Nosaltres sí. A tot arreu va guanyar el PSC en les eleccions municipals, excepte en el porta a porta. A les zones del porta a porta va guanyar Barcelona en Comú, que és qui estava en aquell moment i qui va implantar el porta a porta a Barcelona. Per tant, és rellevant també escoltar la ciutadania cada 4 anys quan ho fa. Per tant, també forma part de com expliquem el relat, el dominant. I també vull agrair en aquests moments la valentia, i ho haig de dir així, del govern que va arribar, que el fàcil hagués estat desmuntar el porta a porta. És el més fàcil. Jo el desmunto i surto aquí, mira, s'ha acabat la polèmica. I tot i així, pel que sigui, la veritat és que no sé quin va ser l'element de decisió, si això del resultat electoral, si això, no sé quin va ser l'element fonamental, però van decidir continuar-ho. Veritat que a ningú se li acudiria, tenim aquí la Via Laietana acabada de reformar, que ara vingui un nou govern i diu no m'agrada, la torno a fer. Veritat que no? Per què amb els residus sí? No m'agrada com està i ara ho canvio tot. Doncs això és una cosa que ho valoro al govern. I el 2022, Francesc, tu hi eres, en el Waste in Progress vaig treure la metàfora del Shackleton, un expedicionari que va fer una expedició cap a l'Antàrtida i que va posar un anunci al diari que eren es busquen homes per viatge perillós, sou escàs, fred extrem, llargues setmanes de foscor total, perill constant. No es garanteix el retorn, honor i reconeixement en cas d'èxit. I ho vaig utilitzar aquell dia per dir que nosaltres, malgrat era a Barcelona i era la primavera o la tardor, i segurament diràs que no feia molt de fred, nosaltres vam passar molt fred. Vam passar molt fred aquells dies i ens vam sentir molt sols també. I això és una reflexió, que ens vam sentir sols. Jo no sé si els altres que heu implantat models porta a porta us heu sentit sols, nosaltres sí. I segur que tots els que teníeu un paper en aquell moment de poder-nos ajudar vau fer el que vau poder. No ho dubto, però no treu aquesta reflexió que vull deixar aquí, sense retret,
sense mirar enrere, simplement dient, ostres, nosaltres vam sentir sols i ens hagués agradat una mica més de caliu en aquella lluita, perquè ja no estava en perill el porta a porta de Barcelona, estava el de Catalunya, i podia haver estat arrossegat, cosa que crec que, pel que sembla, no ha passat. I per últim, ja acabar, torno a dir-ho, funciona, aquest model que tenim a Barcelona funciona i funciona bé. Les adaptacions sobre la marxa que no vam tenir en compte no ens van ajudar a consolidar el sistema i, per tant, en grans ciutats cal tenir també en consideració moltes altres coses que en altres ciutats, en altres municipis, en altres realitats, no apareixien i, per tant, amb això em quedo. Moltes gràcies. I fora del programa, també vull dir-vos que, com és dia d'homenatges, també vull fer el meu petit homenatge a les persones que van estar al nostre costat en aquells moments grisos de foscor i de fred, com és l'empresa Orbacer, la Lourdes, la Eva, la Gemma. Jo estic dient aquests dies que per arribar als objectius també hem de comptar amb els scraps, però també amb les empreses de recollida, que sovint s'obliden de parlar d'objectius, són purs instruments. Amb algunes empreses és més fàcil que amb d'altres arribar als objectius. Amb Urbacer és més fàcil arribar als objectius que amb altres empreses. Agrair també al Frederic Ximeno, el meu gerent en aquell moment, que ens va donar suport en tot moment. Agrair també a la Marta i a la Laura les tècniques que van fer aquest viatge amb nosaltres cap a l'Antàrtida. Moltes gràcies. Ja veieu que el Carlos, a banda de ser un gestor de la ciutat, molts d'aquí ja el coneixíeu, jo el vaig descobrir, jo diria que un parell de vegades, que et vaig convidar al programa de ràdio amb el José Luis Gallego, i la seva finor en els comentaris, etc., la seva ironia, doncs sempre ha estat destacable. Has dit moltes vegades destrucció, destrucció, destrucció. És un problema de la societat actual, blanc o negre. El món dona la sensació que està liderat per gent que vol destruir, que vol xafar, i, evidentment, el que ha d'imperar és el sentit comú, la intel·ligència i l'empirisme, la ciència, perquè al final, i els números, lògicament. També deies el soroll aquest, el soroll de fons, el soroll que hi ha gent especialista en fer soroll i amb coses inversemblants. Se m'acudeix aquell aparcament que tots coneixeu a l'entrada de la Diagonal, que és el de TV3, sí, aquell pàrquing. Bé, una de les excuses per alguna administració en el seu moment per no posar les plaques solars a tot el pàrquing, 15.000 metres quadrats, era el problema estètic. I aleshores dius, els cotxes o l'asfalt no és un problema. Hi ha coses que realment són inversemblants, però que en aquest món actual, pam, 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 la destrucció que dèiem. El relat dominant, aquells relats dominants. Bé, anem a la tercera ponència. En aquest cas serà online i des de la distància, no sé exactament des de quin indret concret, des d'Europa, això sí, bones pràctiques en la recollida porta a porta de bioresidus en zones densament poblades, una perspectiva europea. Stephen Walk, Scientific Officer European Compost Network. Hola, ¿me puede escuchar bien? Te escuchamos perfectamente. Te escuchamos perfectamente, Stephen. Gracias. Sí, hola a todos, muchas gracias a los organizadores de esta conferencia por invitarme. Mi nombre es Stefan Balk y represento a la Red Europea de Compost en mi función de responsable científico encargado de y la investigación en materia de gestión de residuos orgánicos.
La agenda de mi presentación incluye los siguientes temas. Una breve introducción a la situación actual de la gestión de los residuos orgánicos en Europa en relación con los objetivos generales de reciclaje. Voy a seguir con la identificación de las mejores prácticas, incluye factores que influyen en la recogida de residuos. Y después voy a seguir con la situación actual en Alemania, con unos ejemplos de buenas prácticas y una conclusión. En primer lugar, me gustaría recordarles el reciente informe de la alerta temprana sobre residuos de la UE que se publicó en 2023. Este informe identificó que 18 Estados miembros de la UE corren el riesgo de no alcanzar el objetivo de reciclaje de residuos sólidos urbanos fijado para 2025, que son unos 55%. La figura en la derecha demuestra el nivel de riesgo de esos objetivos. Los que aparecen en verde no corren el riesgo de no alcanzar los objetivos de reciclaje, y los que aparecen en amarillo y rojo corren ese riesgo de no alcanzar el objetivo. Además, lo que aparecen en rojo también corren el riesgo de no alcanzar el objetivo específico para los residuos de envases. La mayoría de los países que están avanzando hacia el cumplimiento de los objetivos han introducido en general instrumentos eficaces. Y esta figura ya lo han visto en la presentación de Gemma. Pero esta figura compara a los Estados miembros de la EU en cuanto a su gestión de residuos municipales en 2020 y los instrumentos políticos que aplican. A la izquierda se muestran las tasas de reciclaje, vertedero e incineración. Los países situados arriba, como Alemania, Austria o Eslovenia, alcanzan las tasas de reciclaje más altas y han reducido el vertedero casi a cero. En cambio, los que aparecen al final, como Rumania o Malta, siguen dependiendo en gran medida del vertedero y presentan un bajo rendimiento en reciclaje. A la derecha, los puntos de colores indican que instrumentos de política están en vigor. El verde representa un diseño sólido, el naranja un nivel medio y el rojo un diseño débil o inexistente. Lo que destaca es que los países con mejores resultados casi siempre aplican un impuesto o prohibición al vertedero y a menudo también un impuesto a la incineración. Suelen tener sistemas de pago por generación, como el Pay-as-you-throw, que vinculan la tasa de residuos a la cantidad de fracción resto generada y ofrecen una recogida de orgánicos con amplia cobertura y alta comodidad. Los países con mejores resultados también suelen ofrecer un servicio de recogida puerta a puerta. Hablemos un poco de la identificación de las mejores prácticas en la gestión de residuos orgánicos. En primer lugar, es importante conocer los indicadores clave de rendimiento, como KPI en inglés, correctos que hay que supervisar o calcular. Estos pueden incluir como cantidades, pero también calidades de residuos para medir. En segundo lugar, es importante identificar los factores que influyen en estos KPI. Aquí se puede ver algunos de los más comunes y que afectan directamente al éxito de la recogida de orgánicos o a otros tipos de residuos. A la izquierda se encuentran los factores que pueden ser controlados por la Autoridad de Gestión de Residuos, mientras que los de la derecha no pueden ser controlados. Entre los factores controlables se incluyen el sistema de recogida, por ejemplo, el modo como puerta a puerta o la frecuencia de recogida. También se incluye el sistema tarifario, el control de flujo de materiales y las actividades de comunicación. Y todos los factores de la derecha son más bien externos, que no pueden ser controlados por la autoridad responsable de la gestión de residuos, pero a los que ésta debe responder buscando soluciones de recogida adecuadas. Con esto me gustaría presentar algunos ejemplos concretos de Alemania, comenzando por la situación general actual en ese país. En el lado izquierdo se muestra una mapa de Alemania con todas las áreas individuales de recogida de residuos y el tipo de sistema aplicado.
Aproximadamente el 92% de las áreas ofrecen recogida puerta a puerta, que se muestra en las zonas verde claro. Algunas zonas solo disponen de sistema de aportación voluntaria, en los que los residentes deben llevar sus residuos a contenedores en la vía pública o a puntos limpios, o bien no cuentan con un sistema de recogida, como muestra el color amarillo. En las zonas densamente pobladas, o sea, en los centros urbanos, puede existir oficialmente un sistema puerta a puerta. Sin embargo, en los edificios multifamiliares, la recogida suele realizarse mediante contenedores cerrados, situados en la calle o en el patio interior. Este tipo de sistema permite una asignación de costes a las personas conectadas en promedio, pero limita la identificación del usuario. En el lado derecho, los gráficos muestran los resultados de rendimiento en kilogramos por habitante y año. El gráfico superior presenta las cantidades de orgánicos recogidos por separado, mientras que el inferior muestra las cantidades de fracción resto, pero ambos en función del modo de recogida de orgánicos. Los resultados muestran claramente que la recogida puerta a puerta de bioresiduos alcanza con diferencia las mayores cantidades, con una diferencia significativa respecto a otros sistemas. La misma tendencia se observa en la fracción resto, que es menor en las zonas con recogida puerta a puerta de bioresiduos y mayor en aquellas donde no existen recogida de bioresiduos. Además del sistema de recogida, es importante evaluar también el grado de conexión a la recogida de orgánicos. El grado de conexión se define como la proporción de población en una zona determinada que está registrada en el servicio de recogida de bioresiduos. En el mapa de la izquierda se muestra el grado de conexión a la recogida puerta a puerta de orgánicos en las diferentes áreas de recogida de Alemania. En promedio, el grado de conexión a la recogida puerta a puerta en Alemania ronda el 60% por bioresiduos. Esto demuestra que no basta con establecer un sistema voluntario, sino que su implantación debe ser obligatoria para lograr una participación más amplia. El gráfico de la derecha muestra las cantidades de orgánicos recogidos por separado en función del grado de conexión a la recogida puerta a puerta, distinguiendo además 3 rangos de densidad de población. Ahora me gustaría mostrarles 2 ejemplos de municipios alemanes que tienen centros urbanos densamente poblados, pero que al mismo tiempo obtienen muy buenos resultados en la recogida de residuos. El primer ejemplo es la ciudad de Münster, situada en el noroeste de Alemania, con más de 300.000 habitantes. Y esa ciudad esa ciudad ha sido recientemente aceptada por la iniciativa de 100 ciudades climáticamente neutras y smart para 2030 de la UE. Y con eso también la ciudad también cuenta con un concepto de cero residuos, cuyo objetivo es convertirse en la capital europea de los residuos cero. La recogida selectiva de residuos orgánicos se lleva a cabo desde 1991. Bueno, mucho tiempo. El sistema de recogida consiste en un modo de recogida puerta a puerta con contenedores de distintos volúmenes. La frecuencia de recogida es semanal para los orgánicos y cada 2 semanas para el resto. Los verdes del jardín se recogen una vez al mes. El sistema de tarifas aplicado puede considerarse una especie de sistema pay-as-you-throw, pero ligero, ya que la tasa solo puede ajustarse una vez al año, mediante el cambio del volumen del contenedor. Los resultados para Münster muestran un grado de conexión del 80% de la población. Las cantidades del resto, como se muestra en la figura, se redujeron mucho hasta 2015 y ligeramente a partir de entonces.
Actualmente la cantidad es aproximadamente 115 kilogramos por habitante y año. Bioresiduos 50 kilogramos, al igual que los residuos verdes. Entonces, muy estables desde hace muchos años. La composición de los orgánicos es entre un 3 y un 4% de impurezas y entre 60 y 70% de residuos alimentarios. El resto es residuo verde. La composición del resto es un 25% de materia orgánica, lo que corresponde a 30 kilogramos por habitante al año. Esto da como resultado un 81% de materia orgánica generada, recogida por separado. Para las tasas de residuos he calculado un ejemplo que incluye contenedores de 90 litros con frecuencias de recogida regulares. En ese ejemplo, las tasas de residuos rondan los 520 euros al año. Con eso, Münster se encuentra entre las ciudades con las tasas de residuos más altas de Alemania, aunque dicha tarifa incluye numerosos servicios adicionales, como la recogida de residuos verdes, que normalmente no está incluido, la recogida de voluminosos y otros servicios complementarios. Una breve incursión en los controles de los contenedores de residuos orgánicos, como se ve aquí. Ese concepto se ha desarrollado en Alemania en los últimos años, ya que desde 2025 existen valores de referencia para los impropios en los residuos orgánicos, tal y como se define en la Ordenanza Alemana sobre Residuos Orgánicos. Esto permite por primera vez a nivel nacional transferir la responsabilidad de la calidad de los residuos orgánicos al generador de los mismos. De este modo, el responsable de la calidad ya no es solo el gestor, especialmente en lo que se refiere a la producción de compost de alta calidad. Continuemos con el segundo ejemplo, la ciudad de Dresde, situada al este de Alemania, con más de 550.000 habitantes. El plan actual de gestión de residuos establece los objetivos para mejorar la gestión y la reducción de residuos. También las autoridades responsables de la gestión de residuos llevan actualmente una campaña para reducir los plásticos en los residuos orgánicos. Y la recogida selectiva de residuos orgánicos se lleva a cabo desde 1995. El sistema de recogida también consiste en un modo de recogida puerta a puerta con contenedores de distintos volúmenes. La frecuencia de recogida es semanal para los orgánicos y cada 2 semanas para el resto. Los verdes del jardín hace falta entregar al centro de reciclaje y no hay recogida. La ciudad aplica un sistema de tarifas pay-as-you-throw que se definen en función del volumen del contenedor y el número de recogidas al año. Los resultados para Dresde muestran un grado de conexión del 87% de la población. Las cantidades de resto, como se muestra en la figura, se redujeron mucho también hasta 2015 y ligeramente a partir de entonces. Actualmente la cantidad es aproximadamente 135 kilogramos por habitante y año. Bioresiduos son 50 kilogramos y verdes 25 kilogramos. También muy estables desde hace muchos años. Se desconoce la composición exacta del orgánico, pero se puede suponer que es similar a la de Münster. La composición del resto es un 29% de materia orgánica, lo que corresponde a 37 kilogramos por habitante y año. Esto da como resultado un 64% de materia orgánica generada y recogida por separado. Y para las tasas de residuos he calculado también un ejemplo que incluye contenedores de 80 litros con frecuencias de recogida regulares. En ese ejemplo, las tasas de residuos rondan los 320 euros al año. Y con eso Dresde se encuentra entre las ciudades con las tasas de residuos de nivel medio en Alemania. En comparación con la ciudad de Münster, las tasas de residuos son unos 200 euros más bajas en Dresde
Y sin embargo, la comparación es difícil ya que los servicios adicionales pueden variar, porque, por ejemplo, en Dresden no hay recogida puerta a puerta de residuos verdes. Última imagen. En la imagen de la izquierda se puede ver contenedores cerrados con acceso restringido a los residentes de determinadas viviendas multifamiliares en la ciudad. Eso incluye residuos orgánicos. Aquí no se puede ver muy bien los contenedores marrones y residuos reciclables secos, papel y el resto. Ahora voy a concluir mi presentación. Primero, la mayoría de las ciudades densamente pobladas de Alemania ofrecen recogida puerta a puerta. Con los instrumentos económicos aplicados en Alemania, esa recogida de puerta a puerta resulta la opción más viable, porque en muchas regiones donde no existe recogida puerta a puerta de orgánicos o donde el sistema es voluntario y con baja cobertura, los costes medios de recogida de residuos son más altos que en las zonas con recogida puerta a puerta obligatoria. Eso se debe además a que en esas zonas los servicios ofrecidos suelen ser más limitados. El índice de tarifas de residuos entre las principales ciudades alemanas refleja claramente esa tendencia, porque la mayoría de las ciudades en los últimos puestos no tiene una recogida de residuos orgánicos en modo puerta a puerta. También los sistemas de pago por uso o por generación pueden aplicarse también en grandes ciudades, aunque presentan algunas limitaciones en edificios multifamiliares. Y al final, el principal reto sigue siendo la recogida de los residuos alimentarios, que en ciertas proporciones puede acabar en la fracción resto. Por eso son importantes las actividades de seguimiento y control. Muchas gracias por su atención. También pueden ponerse en contacto conmigo por correo electrónico o por cualquier pregunta. Muchas gracias. Gracias, Stephen. Un placer. A tots tres, moltíssimes gràcies. Stephen, gràcies. Carlos Vázquez, moltes gràcies. I Marco Mattiello, grazie mille. Grazie.